benvinguts a aquest ple extraordinari. Primer punt de l'ordre del dia, el primer tema a tractar serà un assumpte d'Hisenda i Innovació, serà l'aprovació, si escau, de la modificació de crèdits de l'expedient 2/2019 del pressupost municipal per l'any 2019. Intervencions? Ciutadans, Vila-seca en Comú i Decidim. Li dono la paraula al regidor d'Hisenda perquè faci l'exposició. Gràcies, senyor alcalde. Bon dia. Bé, molt breument dir que aquest és un expedient, com hem vist, hem segregat modificacions de crèdit en dos expedients, perquè aquest primer respon exclusivament a la modificació del capítol 1 que es deriva de l'acord de Cartipàs, amb un matís, només que aprofito per comentar. El matís és que hi ha part dels diners que hi havia previstos en aquest concepte que es van consumir a càrrec al pressupost de 2018, és a dir, en aquesta partida, com en moltes altres, hi va haver despeses de 2018 que es van carregar sobre el pressupost de 2019. Però bé, això és una qüestió secundària. La qüestió clau és la modificació que es presenta, és per cobrir despeses fins al final d'exercici derivades dels canvis que ha introduït l'acord de Cartipàs. Moltes gràcies. Té la paraula el portaveu de Decidim, quan vulgui. Gràcies, alcalde, i bon dia a tothom. Molt breu també, però per coherència amb el vot expressat al ple del Cartipàs, nosaltres avui ens abstindrem, però volem remarcar o volem insistir en el que ja vam expressar aquell dia, que els càrrecs de confiança, si fan funcions tècniques, nosaltres creiem que han de derivar en places de funcionari amb el corresponent concurs oposició. Aquest va ser també el compromís expressat per part de l'equip de govern quan es parlava del Cartipàs. I si algun, i deixi'm a més dir-li que si algun d'aquests perfils que vostès preveien que volien contractar, doncs pel que sigui no ha acabat quallant, les persones que vostès tenien pensades doncs no volen declinar l'oferta, sí que els demanaríem que no ens esperessin més i que comencem ja amb els tràmits del concurs oposició amb totes les condicions i totes les característiques que creguem escaients, però fem les coses en aquest sentit més ben fetes, perquè per nosaltres això sí que és una línia vermella i ens condicionaria, a més amb la presa de decisions en altres àmbits. Res més, gràcies. Moltes gràcies. Té el torn de paraula el portaveu de Vila-seca en Comú. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bon dia a tothom. Bé, al respecte d'aquest primer punt de la primera modificació de crèdit, el sentit del vot del nostre grup serà abstenció, en la línia dels comentaris que ja vam fer en el ple del Cartipàs. Vam estar valorant si fer un vot en contra pel fet que hi havia alguns dubtes al respecte de si aquesta modificació de crèdit podria incórrer en alguna vulneració de la llei de pressupostos, en la línia del que havien comentat altres formacions del plenari, i a dia d'avui hem rebut una nota aclaratòria per part de la interventora accidental on aquests dubtes queden resolts i entenem que no hi ha cap irregularitat en aquest respecte, per tant mantindrem el nostre sentit de vot i votarem abstenció. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el portaveu del grup de Ciutadans, quan vulgui. Bon dia a tothom, gràcies alcalde. Una qüestió només. Ara deien els companys de Vila-seca en Comú que havien rebut un escrit per part d'intervenció. Nosaltres aquest escrit no l'hem rebut. El que hem rebut és un escrit del senyor Javier Foraster, Javier Ferriol, i per tant, perdó senyor Foraster, Francesc Javier Ferriol, amb el que entenem que el que nosaltres vam demanar a comissió va ser que intervenció, que és la persona que hauria de fer aquest informe, ens ho fes. Llavors tinc dos dubtes, si és que no hi ha hagut temps o no s'ha atrevit a signar-ho. Per tant, aquest document, per part de vostè, per la part nostra no té cap credibilitat, perquè no és un document que estigui signat per una part que no sigui política d'aquest plenari. Per tant, entrem amb el nostre posicionament sobre aquest punt. En relació al punt 1, expedient d'ampliació de crèdit pressupostari per a les retribucions de personal.
Aquí s'amplia el capítol 1 per les retribucions del sou de l'alcalde, regidors de l'equip de govern i també dels 2 tècnics assessors eventuals, que no són altra cosa que càrrecs de confiança i que cobraran l'esplèndida quantitat de 60.000 euros cadascun. Si és una línia vermella, com nosaltres vàrem dir, les línies vermelles són sempre al plenari passat i amb aquest. Vull dir, quan se vota a favor una cosa i després es diu que és una línia vermella, crec que no és una manera correcta de defensar les coses. Les línies vermelles se defensen des del primer dia. També s'aplica als capítols 2 i 4 per percepcions a membres de la corporació i als grups polítics. S'observa el quadre de costos de personal del 2019 presentat que l'alcalde i els regidors de l'equip de govern pretenen percebre amb efecte retroactiu el sou, ja que el nomenament dels regidors va ser en data de 28 de juny abans de l'aprovació del cartipàs, amb la qual cosa no s'entén com s'ha incomplert l'article 13.2 del Reial Decret 424/2017, de 28 d'abril, pel que regula el règim jurídic de control intern de les entitats del sector públic local, pel qual s'estableix que l'ampliació de crèdit ha de ser prèvia al nomenament dels càrrecs. Això significa que no pot haver-hi decret de nomenament si no hi ha diners. És a dir, segons l'articulat, si no hi ha crèdit, els nomenaments són nuls. I ara em dirigeixo a altres grups polítics de l'oposició. El que es pretén aprovar aquí és que tant l'alcalde com la resta de regidors de l'equip de govern, incomplint la normativa abans esmentada, es reservin el sou per cobrar efectes retroactius des del mes de juny, l'alcalde i la resta de regidors des del mes de juliol. En conclusió, i resumint, Ciutadans vota en contra aquesta modificació de crèdit pels següents motius. Primer, van votar en contra del cartipàs, no a càrrecs de confiança disfressats a tècnics assessors, als quals haurien de passar un procés de concurs públic, tal com estableix la llei i, per suposat, necessitat de més dotació pressupostària perquè l'oposició fiscalitzi pel bé públic. Segon punt, per què s'està incomplint la normativa? Com a exemple, dir-vos que un empresari ni cap persona amb 2 dits de front no diria als seus treballadors que comencessin a treballar sense contracte ni diners per pagar-los. De la mateixa forma, si no traslladem a l'administració, primer cal ampliar el crèdit per tenir diners, després s'efectua el nomenament de càrrecs i ens donen d'alta a la Seguretat Social. Llavors, des d'aquell moment, comencem a treballar. No al revés, com s'han fet amb l'única finalitat de cobrar mesos anteriors sense contracte legal. Tercer, en quant als nomenaments d'assessors tècnics eventual, àlies càrrecs de confiança, s'incrementa encara més el percentatge de capítol 1, perquè això realment va a capítol 1, incomplint amb els crèdits al màxim fixat per la llei de pressupostos de l'Estat. I al no existir una valoració dels llocs de treball s'incompleix la llei 30/1984 del Real Decret 5/2015 de la llei i el decret 8/1 de 1986. Per tant, el vot de Ciutadans avui serà en contra. Moltes gràcies. Crec que el regidor d'Hisenda, Xavier Farriol, té algunes apreciacions o consideracions a comentar. Gràcies, alcalde. No, una de molt breu. No hi ha cap retroactivitat, cap ni una. No sé d'on t'ho ha tret, perquè no hi ha cap de retroactivitat. I en quant a consignació pressupostària, en el moment que s'aprova això, hi ha una consignació pressupostària suficient pel mes que estem, pel mes d'agost, per les persones afectades, perquè n'hi ha de consignació. I en segon lloc, clar, aquí sí, teníem, evidentment, en el moment en què aprovem el cartipàs, recordaran que en el text que vam aprovar s'especificava, per no entrar en contradicció, que els grups que aprovessin o s'abstinguessin en l'aprovació de cartipàs, els que l'aprovessin o s'abstinguessin, no part dels que han votat en contra. Doncs donarien el mateix tractament a la modificació de crèdit per donar-hi consignació per la resta de l'any. No pel mes d'agost, que no la necessitem, que la tenim, sinó per la resta de l'any. Per tant, no hem fet cap aprovació sense consignació, simplement hem confiat, evidentment, en un compromís, diguem-ho així, verbal dels grups que van donar suport o es van abstenir. Res més per aclarir-ho. Bé, dono un altre torn de paraula al grup de Ciutadans, quan vulgui. Gràcies, senyor Farriol. Vostè sap perfectament que aquesta dotació, evidentment que existeixen diners, però no es podien fer servir per pagar aquests sous. És evident que hi ha una dotació, perquè d'aquí a final d'any s'han de pagar sous i tenim capacitat per pagar-los. Però no hi ha cap vinculació que pugui fer servir aquests diners per pagar el que s'ha aprovat sense fer les coses com marca la llei. I vostè ho sap perfectament. No, sí, faci així amb el braç, però sap perfectament el que li estic dient. Gràcies. Moltes gràcies. Un cop acabades les intervencions, passarem doncs a les votacions. Vots en contra? 5 vots en contra,
del grup de Ciutadans. Abstencions? 3 abstencions de Decidim Vila-seca, 3 abstencions de Vila-seca en Comú, i ara sí, vots a favor. Deu vots a favor del govern. Queda aprovat, doncs, el punt 1.1. Passem, doncs, al punt 1.2, aprovació, si escau, de la modificació de crèdits de l'expedient 3/2019. Quan vulgui, regidor. Gràcies, senyor alcalde. Bé, aquest és un expedient que, com he dit, segregat de l'anterior per les raons polítiques evidents. Aquest és pròpiament un expedient de modificació de crèdit de caire tècnic. Dic de caire tècnic perquè el que fa és suplementar partides que per raons diverses, i ara les comentaré, han quedat desajustades. La major part d'elles desajustades perquè, com s'ha dit repetidament, s'han hagut d'imputar despeses de 2018 a pressupost de 2019, la qual cosa ha drenat una quantitat important de recursos d'aquest pressupost vigent que s'han de reposar. I això succeeix en la major part de les partides que s'esmenten aquí, no totes, però quasi bé totes. A part d'aquest factor més, diguem-ho així, tècnic, hi ha com a qüestions polítiques. La primera, la decisió de dotar la compra de patrimoni per habilitar la possibilitat d'adquirir un local que creiem d'interès per millorar l'atenció al públic. Aquest local estem en tràmit d'adquisició i necessitava un suplement de crèdit que s'importa una quantitat significativa de diners. Una altra decisió, habilitar un local al carrer Sant Esteve Morell Escot per Diables. Aquell local s'ha de condicionar, aquest condicionament és relativament car i es doten 91.000 euros per a aquesta finalitat. Després, una qüestió sobrevinguda de cost important. Hi ha un pou de clavegram a la Pineda que s'ha enfonsat, vull dir que el subsol cedeix, cosa que succeeix amb certa freqüència a la Pineda per ser un subsol arenós sensible a moviments de freàtic, i convé reparar-lo amb urgència. Això s'emporta 70.000 dels 90.000 euros habilitats per temes de clavegram. En el de més, hi ha també una compra de software, software per control de presència s'emporta un cost important. En els de més són desajustos de menor entitat, sol·licitats pels gestors i que han cregut justificats i, per tant, els atenem. Així doncs, aquesta és la raó de ser d'aquest expedient que, com he dit, amb les petites salvetats que he mencionat, l'he de qualificar purament de tècnic. Moltes gràcies. Intervencions. Ciutadans, Decidim, Vila-seca en Comú. Quan vulgui, Decidim. Bé, gràcies. Bon dia de nou. Mirin, no ens podem oposar a aquestes modificacions de crèdit, així en general, un cop les coneixem a fons, tot i que algunes ens generen dubtes i en farem un seguiment minuciós. Dit això, han de canviar les dinàmiques de treball. No pot ser que després d'una junta de portaveus, d'una comissió informativa d'Hisenda, encara haguem d'anar perdent hores tots plegats només per saber exactament el contingut concret de cada una de les modificacions, perquè, i entenguin-me, si, per exemple, una de les coses que s'han anomenat, que és la implantació del manteniment de nous sistemes informàtics, clar, 80.000 euros per un sistema de seguiment o de control de fitxatge, per nosaltres és un disbarat. Ens tirava enrere. Pensàvem que això no tenia cap sentit. Vas a parlar amb el tècnic, t'explica que no, que és un control integral o una gestió integral de tots els recursos humans, que aquí també s'està parlant de gestió de nòmines, etcètera, de conciliació en comptabilitat. Clar, aquestes explicacions entenem que són les que s'han de donar en comissió o s'han de treballar prèviament. Tema de l'adquisició, per exemple, de patrimoni, que també s'ha anomenat aquí. Clar, sense anomenar quin patrimoni és el que s'adquireix, sí que trobem a faltar que prèviament tinguem aquest debat d'escolta, és interessant adquirir patrimoni per aquest motiu, per aquell altre, anem cap aquí, anem cap allà, com ho planifiquem, cap on volem créixer, de quina manera, perquè això marcarà després les adquisicions de patrimoni o, si més no, l'adquisició de peces concretes que dius, doncs, és interessant fer-ho o no és interessant per molta oportunitat que sigui. Durant el mandat anterior ja els vam dir que això havia de canviar, que, sisplau, a les comissions informatives, ho vam dir més d'una vegada, que les comissions informatives
s'informés dels temes que s'estaven treballant, que les comissions informatives es parlés d'aquestes coses que ens arribarien després. I ens arribarien, llavors ens trobaríem que a la Comissió d'Hisenda només parlaríem de temes de finançament, diguem-ho així. Tots seríem coneixedors dels expedients, no arribaríem amb aquest corre de no saber exactament, perquè, esclar, si no, votes a cegues i no podem estar votant a cegues. En el mandat anterior, vostès treballaven d'una manera perquè tenien una majoria, sabien que el seu vot era el que decantava la balança, i ara nosaltres se'ns demana més responsabilitat, però per més responsabilitat hi ha d'haver més transparència i hem d'estar més informats, qualitativament i quantitativament. Per aquest motiu nosaltres avui ens abstindrem. I agafin-se aquesta abstenció com un advertiment, un avís seriós, perquè si no canvien les dinàmiques de treball en aquest sentit, nosaltres serà condició suficient per decantar el vot cap al no. Per molt que estiguem d'acord, ja dic, en les modificacions de crèdit aquestes que s'han fet aquí, que quan hem anat a rascar hem entès el perquè i la motivació de cadascuna d'elles i la complexitat, que és el que ens hauria agradat trobar a la comissió, i no haver de fer la feina 2 vegades, diguem-ho així. Gràcies. Quan vulgui el portaveu de Vila-seca en Comú. Gràcies, alcalde. Nosaltres en bona part compartim l'anàlisi fet pel portaveu precedent, pel senyor Foraster. Tot i així, nosaltres sí que donarem suport a aquesta modificació de crèdit perquè sí que entenem que el conjunt de les partides són interessants, tot i que creiem que hauria de canviar la dinàmica de treball. I sí que volem fer un altre advertiment en la direcció de que entenem nosaltres com quelcom prioritari el transport públic i creiem que hi ha una partida pressupostada des que es va aprovar el pressupost i està acabant ja, o com a mínim ja hem encarat el segon trimestre, ja l'hem superat, estem a punt d'arribar a finalitzar el tercer trimestre i aviat acabarà l'exercici i encara no s'ha implementat, tot i que hi ha una partida consignada, i llavors nosaltres considerem que se li ha de donar prioritat i la nostra manera de fer entendre això o d'alguna manera de tractar de persuadir a l'equip de govern per tal de que implementi el sistema de transport urbà seria condicionant futures modificacions de crèdit, futurs pressupostos a la implementació efectiva d'aquest servei de transport urbà. Llavors nosaltres avui votarem a favor de la següent modificació perquè entenem que en termes generals és positiva i compartim la gran majoria de les despeses i tant les polítiques com evidentment les que no són tan polítiques. Sí que compartim l'anàlisi fet per decidir respecte a que s'ha de millorar la manera de treballar entre tots els grups municipals, perquè si no també dona la sensació que arribes a la comissió i has d'emetre ja un seguit d'informació que ve molt sobtada i que està determinada i que has d'investigar per la teva banda i realment per responsabilitat creiem que s'han d'aprovar aquestes despeses, s'han de fer aquestes modificacions, però sí que és cert que s'ha de millorar la manera de treballar intragrupalment o entre els diferents grups municipals. Com a resum això, votem a favor perquè considerem que les despeses són positives, compartim l'anàlisi fet per Decidim respecte a la manera de treballar i condicionarem o volem condicionar futures modificacions de crèdit i pressupostos a la implementació del sistema de transport públic. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Tellez. Quan vulgui, el portaveu de Ciutadans té el torn de paraula. Gràcies, alcalde. Nosaltres el mandat passat ens vàrem fer un fara de parlar d'aquestes coses i la necessitat de diàleg. Amb aquest mandat no cedirem a res, votarem en contra, però per diversos motius. El senyor Farriol ens parla de temes tècnics, però amb aquesta bossa de modificació de crèdit no només hi ha modificacions tècniques, hi ha altres tipus de modificacions. És una llàstima que hi hagi algun tipus de subvencions que evidentment no podem estar en contra i les votaríem a favor, i moltes necessitats que són bàsiques i necessàries, però és que se'ns ajunten dues coses. La primera, que s'ajunten temes tècnics amb temes que no ho són, i els tècnics, a part, no estan ben fets i estan fora de la llei. Perquè, primer, a l'expedient no figura la memòria justificativa sobre la necessitat i la urgència per la qual sol·liciten els crèdits extraordinaris i els suplements, amb l'incompliment de l'article 37 del Reial Decret Legislatiu 500/1990
de la llei reguladora d'hisendes locals en matèria de pressupostos. I en segon lloc, s'incompleix l'article 177 del Reial Decret Legislatiu 2/2004 de la llei reguladora d'hisendes locals, donat que moltes de les despeses poden posposar-se a l'exercici següent i no són de caràcter urgent ni inajornables i, de ser necessàries, es podien preveure en l'exercici actual. Per tant, votarem en contra i continuarem treballant perquè les coses es facin bé. Quan són coses tècniques, que es facin de la manera que s'han de fer correctament. Gràcies. Moltes gràcies. Jo simplement com a comentari comparteixo també la queixa del grup de Decidim. Crec que ara encetem tot un mandat en el qual hem de canviar determinades maneres de fer, perquè per nosaltres també és un aprenentatge. Crec que la informació ha de ser molt més fluida i amb això començarem a treballar. Som els primers que hem fet aquesta anàlisi. Creiem que quan hi ha situacions com aquestes, tot i que és veritat que fruit de les necessitats i de la rapidesa amb la qual se necessiten a vegades les coses, ens fan prendre les decisions ràpides, però això no té que soscavar la informació, la transparència i les explicacions que siguin necessàries. Per tant, rebem aquest comentari que ens han fet tant els dos grups polítics, tant com en Vila-seca en Comú i Decidim, i procurarem a través de les juntes de portaveus amb les quals ja hem començat a caminar, ser molt més exquisits amb la informació i molt més precisos. Moltes gràcies. I ara sí, si els sembla, passarem ara a la votació d'aquest punt. Vots en contra. 5 vots en contra del grup municipal de Ciutadans. Abstencions? 3 abstencions del grup de Decidim Vila-seca. Vots a favor? 3 vots a favor de Vila-seca en Comú, 10 vots a favor del govern, en total 13 vots a favor, 5 en contra i 3 abstencions. Queda el punt aprovat. Passem doncs al punt 1.3. Aprovació, si escau, del compte general integrat per l'Ajuntament de Vila-seca i dels seus organismes autònoms, Patronat Municipal de Música i Patronat Municipal de Turisme, corresponents a l'exercici 2018. Té la paraula el regidor d'Hisenda. Gràcies, senyor alcalde. Només per fer una breu presentació. En el seu dia es va reunir la Comissió Especial de Comptes i va dictaminar els comptes de 2018. Han estat sotmesos a exposició pública, no s'han presentat al·legacions, correspon per tant elevar-los en aquest ple per la seva posterior tramesa a la sindicatura. Respecte als comptes, llegiré només breument les conclusions que aportava la documentació. Diu el següent: la Corporació de Vila-seca presenta una situació d'equilibri patrimonial en què els actius no corrents estan totalment finançats pels capitals permanents. Presenta un estalvi net consolidat de 8.043.563,66 euros. 2. La Corporació de Vila-seca presenta una situació d'equilibri financer amb un romanent de tresoreria per despeses generals de 26.782.578,01 euros. Tercer, la gestió pressupostària de la Corporació de Vila-seca mostra un resultat pressupostari ajustat consolidat de 6.591.424,99, un grau d'execució de pressupost de despeses del 57,29 i d'ingressos del 66,20. Quart, en relació als compliments d'objectiu d'estabilitat, regla de la despesa i deute viu de la Corporació, aquesta presenta una capacitat de finançament de 2.927.245,74, un compliment de la regla de la despesa per 1.535.925,46, un ràtio de deute viu de 0% i un període mitjà de pagament anual de 37,76 dies. Fer notar, i de fet és la raó de la meva intervenció, que aquest període mitjà de pagament del 2018, que incompliria per poc, però incompliria la norma, ja ha estat corregit i a dia d'avui el període mitjà de pagament és sensiblement inferior als 30 dies. Moltes gràcies. Intervencions? Decidim i Ciutadans. Té la paraula el portaveu de Decidim. Gràcies de nou. Mirin, nosaltres aquí avui ens abstindrem. Ens abstindrem com ens vam abstenir a la Comissió Especial de Comptes
pel simple motiu de que aquest no era el nostre pressupost, quan el 2018 es va fer, no se'ns va convertir en res, la liquidació entenem que és un tràmit tècnic, que no és un tema polític, però sí que igualment hi va haver bastantes incidències durant el passat exercici que encara coegen bastant, o coegen o encara són bastant presents i vives, i que ja veurem al final com s'acaben resolent, però sí que podrien marcar molt en la direcció de que les conclusions d'aquest pressupost si són més correctes o menys i quina execució es va fer i com es van fer les coses. Per tant, quan hi hagi aquestes resolucions de tots aquests temes que encara estan vius i que a més estan en l'àmbit judicial, si no ho tenim mal entès, doncs ja opinarem al respecte, però de moment avui ens abstenim. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el portaveu del grup de Ciutadans. Gràcies, alcalde. Dues observacions ràpides, una perquè no se m'oblidi. Jo em sembla, senyor alcalde, que no és seriós que un alcalde ens digui que les coses, que el problema és que es fan ràpides, perquè ràpid a vegades és sinònim de fer les coses mal fetes, però jo li dono un consell, no és un tema de rapidesa, és un tema d'estil. L'estil que vostès tenen és el mateix, ha heretat el mateix estil, per tant no és un tema de rapidesa o de velocitat, sinó de canvi d'hàbits. Faci'm cas que no és un tema de rapidesa, sinó de canvi d'hàbits. I una observació al que deia el senyor Farriol del superàvit, no és un superàvit realment cert, perquè sabem tots que amb el mandat passat no es van poder liquidar totes les factures pels motius que ja sabem, per tant aquest superàvit és un superàvit no habitual i ben marcat una mica per aquest tema que ja he esmentat fa un moment. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs passem ara a la votació d'aquest punt. Vots en contra? Abstencions? Cinc vots d'abstenció de Ciutadans, 3 de Vila-seca en Comú, 3 de Decidim Vila-seca. Vots a favor? Deu vots a favor del govern, doncs queda aprovat el punt 1.3. Passem al punt 2, mocions dels grups municipals. El primer punt, 2.1, mocions presentades pel grup municipal de Vila-seca en Comú. La primera moció té la capacitat d'exposar-la i explicar-la, com vulgui. Gràcies, alcalde. La primera moció fa referència a la millora de les condicions ambientals de la platja de la Pineda. A l'exposició de motius de la mateixa doncs, es fa esment... Es fa menció a dos successos o a alguns dels principals successos a nivell ambiental que caracteritzen o han caracteritzat o han succeït o succeeixen a la platja de la Pineda. En primer lloc, la situació de l'erosió de la sorra que pateix la platja de la Pineda, fruit de l'acció del Port de Tarragona, que fa que sigui necessària la draga i reposició de sorra. I bé, és una cosa costosa en termes econòmics, tot i que ho faci el Port de Tarragona, assumeixi la despesa, i creiem que a nivell ambiental no és... Bueno, pel que em diuen he alternat, no sé si hi afecta... Sí, no passa res. Simplement, secretari, que la primera moció a tractar no és la moció 2.A que figura a l'ordre del dia, sinó que la primera moció que es tractarà és la 2.B, que té a veure amb els biotops. Vale, doncs continuo. A l'hora de preparar-me jo les mocions ho he alterat. I anava dient una mica això, no? Que la platja de la Pineda pateix aquesta situació fruit de l'acció del Port de Tarragona, de la seva expansió. Llavors, per altra banda, també fa esment a la situació de l'aparició de les microesferes de plàstic, per tots i totes conegudes. I per últim es fa una mica esment als biotops, a aquestes bolles ecològiques, com una situació o un fet que s'estan posant, s'estan instal·lant, o de fet ja hi ha més d'un centenar al llarg de la Costa Daurada,
I d'alguna manera aquesta moció doncs, el que pretén és una mica incidir positivament en les condicions ambientals de la nostra platja. Gràcies per una banda o mitjançant la instal·lació d'aquests biotops, que és el primer punt que proposem, que s'estudiés també la possibilitat, tal com succeeix a Torredembarra o Altafulla, de crear un parc de biotops. De fet, pel que hem vist, a més de l'impacte positiu a nivell ambiental que tindrien la implantació de biotops a la nostra platja, també podria tenir, considerem, un efecte positiu per potenciar una mica el turisme submarí, que és una pràctica que està en expansió, i també a nivell educatiu perquè podrien anar els estudiants del nostre municipi, podrien fer excursions o estudiar la fauna i la flora marina gràcies a aquesta figura, a aquests biotops. Per altra banda, també proposem que s'estudiïn conjuntament amb el Port de Tarragona alternatives que siguin menys perjudicials i definitives al sistema aquest de draga i reposició. També demanen refermar el compromís de l'Ajuntament en el fet d'investigar l'origen de l'aparició de les microesferes i també, si escau, demanar responsabilitats a les persones jurídiques afectades o responsables de l'abocament i, per últim, fer difusió a les principals entitats ecologistes del territori. Per finalitzar aquesta exposició, dic que des de la nostra formació considerem aquesta proposta com un possible punt de partida. Hi ha converses mantingudes fins i tot amb l'alcalde, que considerem que és una persona també sensible a la temàtica ambiental, per fer idees que siguin més ambicioses en un futur, i creiem que aquest podria ser un punt de partida. Gràcies. Moltes gràcies. Intervencions de Decidim, Ciutadans. Té la paraula el portaveu també de Decidim, com vulgui. Gràcies, alcalde, i bon dia a tothom. Bé, podem entendre l'esperit positiu, constructiu d'aquesta moció, el que passa que amb aquest aiguabarreig de temes, amb el fons de la platja de la Pineda, se'ns fa una mica incòmode. Ens plantegen la instal·lació d'aquests biòtops com una qüestió de dogma, quan els mateixos biòlegs marins tampoc no tenen consens sobre aquesta qüestió, perquè ja hi ha un fons marí on hi ha fauna i flora i això no deixa d'afectar-hi a sobre, amb la qual cosa aquest impacte ambiental positiu entenem que quedaria una mica en entredit. Esmenta el cas de Torredembarra, quan precisament també han frenat aquesta iniciativa esperant més dades al respecte, perdó, d'Altafulla, l'Ajuntament d'Altafulla, esperant tindre-ho més clar, per dir-ho d'alguna manera. Pel que fa a la regeneració de la platja, ja fa temps, jo crec que no som l'únic grup, sinó que vostès també i segurament algun altre, que coincidim en que s'ha d'estudiar de quina és la manera més adequada, no? I, per exemple, el tema de les microesferes, que és una qüestió que no només afecta la platja de la Pineda, potser seria bo també parlar-ho amb altres ajuntaments del nostre litoral que es veuen afectats per aquestes incidències. Per tot això, i tot i que ara ens ha fet esmena que ja hi havia hagut alguna conversa amb el grup de govern per aquestes i altres qüestions que puguin incidir en el que és la platja de la Pineda, suggeríem també que potser la forma de treballar-ho també no era presentant aquesta moció, sinó que tots els grups una mica en parléssim i féssim extensiu a tots i poguéssim tenir un debat per plantejar una actuació potser més afinada i més consensuada. En tot cas, tal com està la qüestió, nosaltres per votar-hi en contra acceptaríem que el que són els acords que se'ns plantegen aquí quedessin amb un estudi o en tot cas amb un instar al Port de Tarragona a que intervingui, a que financiï aquest estudi de tal manera que
posi una mica de llum en tot això i actuem doncs, en conseqüència. En cas contrari ens hauríem d'abstenir. Gràcies. Té la paraula el portaveu del grup de Ciutadans, quan vulgui. Gràcies. A veure, la moció ens agrada, és una bona iniciativa. Vull dir, estem totalment d'acord que la platja de la Pineda doncs, és una platja que té diversos problemes. No? Ens preocupen les dunes, la sorra, el drenatge, són moltes coses. No? Per tant, tenim l'experiència, durant 4 anys, que portar mocions en aquest plenari no serveix per res, perquè es presenten les mocions, queden en un calaix, et diuen que estan executades, però com no són vinculants no serveixen per res. Per tant, jo demanaria avui aquí en aquest plenari que això fos algo més que una moció, que fos un compromís, de que realment ens prenem seriosament el tema mediambiental a la platja de la Pineda i que comencéssim tots a treballar per trobar solucions al problema que realment tenim. Per tant, la votarem a favor, aquesta moció, tot el que pugui vindre, però creiem que necessitem alguna més que una simple moció. Per exemple, el dia 7 de juliol va haver un incendi a Miassa, gran part de residus d'aquell incendi van arribar a la platja. Hem demanat per instància els resultats de l'analítica del dia 7 i no les tenim. Segurament el dia 7 no es va fer aquesta analítica, ens donen l'excusa que hi havia bandera groga per meduses i altres coses, però curiosament hi ha una analítica del dia 11, però del dia 7, que era el dia que s'havia de fer, no sé si és que no la troben, no es va fer, li torno a demanar públicament que ens trobi l'analítica del dia 7, per tant és molt important el medi ambient, ens trobaran amb aquest tema i la votarem a favor. Gràcies. Moltes gràcies. Jo simplement comentar respecte a aquesta moció doncs que és una moció que és un punt de partida, crec que està plantejada així, hi ha una feina a fer i a desenvolupar els propers mesos, per no dir anys. El fet, aquest govern és un govern sensible amb el tema mediambiental, consideren que és molt important fomentar la biodiversitat i sobretot la recuperació del fons marí. En aquest cas no entraré en singularitzacions de per què Altafulla frena o no frena el tema dels biòtops, però en el cas de la Pineda no és una qüestió que sigui negativa, al revés és positiva. El fons marí de la Pineda és un fons marí sorrenc, és de dipòsit sedimentari, per tant tot el que són conglomeracions rocoses generen la proliferació de biodiversitat, d'acord? Per tant, en aquest aspecte no li veig cap perjudici del tipus ambiental, més que a vegades algun interès d'un pescador que tingui un obstacle i no pugui pescar amb xarxa el que voldria pescar, però crec que aquest no és l'objectiu nostre. Evidentment tenim uns reptes. La platja de la Pineda és una platja que té un origen sedimentari a través dels sediments aportats pel riu Francolí, riu que avui en dia desemboca al Port de Tarragona, amb la qual cosa les sinergies Port de Tarragona i la Pineda són unes sinergies o unes vinculacions pràcticament perpètues i la comunicació amb el port ha de ser constant, i un dels reptes que tenim en un futur és procurar que l'estabilització de la platja de la Pineda sigui de manera definitiva. Ara el que es fa és un sistema de dragatge que mediambientalment no és negatiu, simplement el sistema de dragatge el que fa és una acceleració del que la pròpia natura fa. Quan hi ha un temporal, l'onatge el que fa és agafar el sediment, generar una barrera de sorra a l'interior del mar perquè la ona trenqui molt abans i així erosioni menys. Amb el pas del temps, si no hi ha fuites de sediment o no hi ha un bloqueig en l'aportació de sediment, aquest sediment hauria de tornar a les platges. Això, a dia d'avui, això és molt dificultós. El que fa la draga és aquests dipòsits sedimentaris que existeixen, d'una manera accelerada i artificial, els torna a portar a la platja. És evident que la solució ideal per una qüestió com aquesta ha de ser molt més estudiada i molt més intensa i molt més exhaustiva, i crec que el repte ha de passar per aquests camps mediambientals, regeneració dels camps de Poseidònia, intentar generar masses de biotop molt més massius que afectin els onatges i que ens protegeixin d'aquests temporals, i sobretot també tindrà molt clar com són les aportacions als balanços de sediments. Per tant, és un camp que és molt interessant i és un repte que tenim com a ciutat, i a nosaltres ens omple
de goig que aquesta sensibilitat sigui compartida per tots els grups municipals que els propers anys hi haurem de treballar. Per tant, el sentit del vot del govern és un sentit del vot favorable també. Quan vulgui. Sí, només una observació. A la seva exposició, l'alcalde em deia que el dragat era una manera, diguéssim, correcta i que cuidava el medi ambient. Li faria arribar un estudi mediambiental del port de Daxe a la Corunya, on parla de les conseqüències dels dragats i de lo no recomanable que són pels fons marins i per la turbidesa del dragat, la turbidesa dels vertits, la qualitat de l'aigua, en fi, una sèrie de coses que a dia d'avui hi ha altres sistemes que són molt més medioambientals que aquest. És un suggeriment. Gràcies. Simplement, ja que esmento un cas concret no pot ser vàlid per un tipus... És que el dragatge, depèn de com sigui, pot ser totalment contraproduent. Si fa un dragatge a les platges o al fons marí de Menorca, doncs està carregant els camps de Poseidònia. Si el que vostè fa és tot el sediment que s'està escorrent per la platja d'una manera per basculació, recuperar el dragal i aportar-lo, doncs això no té un component mediambiental d'impacte agressiu. Vull dir, s'ha d'analitzar i no negaré que pugui haver algun mínim impacte ambiental en la qüestió de la Pineda, no, això no ho faré, però que no es pot esmentar un cas en la Corunya com un cas vàlid també per la platja de la Pineda. S'ha d'analitzar cas per cas la situació en concret, simplement com a apreciació. Passem doncs a la votació d'aquesta moció. Vots en contra? Abstencions? Tres abstencions del grup de Decidim Vila-seca. Vots a favor? 5 vots a favor de Ciutadans, 3 vots a favor de Vila-seca en Comú, 10 vots a favor del govern, en total 18 vots a favor i 3 abstencions. Queda aprovada doncs la moció ara renombrada 2.1a. Gràcies, alcalde. Bé, la següent. Sí, ara passarem... No, el que era la 2.b ara ha passat a ser 2.a i la 2.a passa a 2.b. Sí, hi ha dues mocions que es presenten, s'han intercanviat. Sí. Té la paraula per defensar i exposar la moció el portaveu de Vila-seca en Comú, quan vulgui. Gràcies novament. Aquí seré molt breu perquè crec que és una moció que s'explica per si mateixa en el sentit de que el que es demana és, per una banda, recolzar una plataforma que es diu SOS Socorristes i en la seva demanda per tal d'impulsar una nova llei de seguretat per a les platges catalanes perquè hi ha molts buits legals, diguéssim, i per altra banda l'apartat que sí que afecta plenament a la nostra costa, al nostre municipi, i per la qual cosa diem que és una moció que té com a objectiu salvar vides, és perquè el que pretén és que en la nova licitació, sobretot, que si no estic equivocat s'haurà de treballar ja de cara al proper any, o sigui que el proper any ja s'ha de fer amb una nova licitació, que s'ampliï el temps, els mesos concretament, que es perllongui els mesos que dura el servei de socorrisme, seguint les recomanacions d'aquesta plataforma, que comenci, per exemple, en el mes de maig, ja s'hauria d'acabar de polir més concretament quan avança i fins a quan hauria de terminar, i també tractar de prendre el compromís de prolongar l'horari del servei fins a les 8 de la tarda, atès que a aquesta hora, no, a 7:45, doncs la platja està encara plena de gent, de turistes, de veïns i de persones banyant-se. Llavors considerem que és una moció que podria ser molt, molt positiva i, de fet, també hem mantingut converses i sabem que la voluntat de l'equip de govern no només va en aquest sentit, sinó que també ja existeix voluntat d'ampliar més serveis i en aquest sentit nosaltres presentem aquesta moció i a banda d'això també volem que el contingut de la mateixa es faci difusió i es pugui transmetre a la mateixa plataforma SOS Socorristes. Moltes gràcies.
Intervencions. Decidim, Ciutadans i Govern. Quan vulgui el portaveu de Decidim, té la paraula. Gràcies, alcalde. Bon dia a tothom. Nosaltres votarem a favor de la moció perquè també creiem que cal ampliar la temporada del servei de socorrisme, així com l'horari d'aquest servei, a més de donar suport a la plataforma de socorristes. No obstant això, volem comentar que aquestes qüestions no són les úniques que s'haurien d'afegir a l'hora de redactar els plecs de la propera licitació contractual del servei de socorrisme de la platja de la Pineda, sinó també n'hi ha d'altres que caldria tenir-les en compte, com ara l'especificació de la capacitació dels socorristes o l'establiment del mínim de persones per cobrir el servei amb la qualitat suficient. En resum, el que volem dir també és que en aquestes licitacions no s'hauria de fixar tant en les condicions econòmiques, sinó més en les qüestions més qualitatives que afecten a les condicions laborals dels socorristes. Amb una qüestió que és molt sensible i que pot afectar a les vides humanes dels banyistes que hi ha a la platja de la Pineda. Moltes gràcies. Té la paraula el portaveu de Ciutadans, el senyor Ramírez, com vulgui. Gràcies, alcalde. No, breument, recordo una de les primeres coses que va fer Ciutadans el 2015 va ser negociar amb una comissió l'ampliació de l'extensió dels dies, perquè acabàvem en temporada alta, si no recordo malament, amb una data de mitjans d'agost, a finals d'agost, i vam aconseguir aquesta millora. Per tant, tot el que sigui millorar estarem d'acord i ens trobaran. Però també estem d'acord una mica amb el que deia Decidim, que és molt important des de l'Ajuntament fer una fiscalització amb aquestes empreses, perquè avui en dia és molt important el tema de la formació, que estiguin titulats, que siguin persones preparades, que tinguin uns contractes de treball realment correctes, amb les hores i amb les maneres d'aquests contractes. Per tant, és un tema que ens hem de prendre molt seriosament, perquè van vides amb aquest tema. Tot el que sigui ampliar l'horari és una gran idea, i tot el que sigui fiscalitzar per part nostra que tinguem una qualitat amb el servei, també. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ramírez. Té la paraula el regidor del Govern, com vulgui. Gràcies, senyor alcalde, i bona tarda a tothom, encara que diuen que la tarda és quan un ha dinat, i com encara no hem dinat, no sé si dir bona tarda o bon dia, però les coses són així. Bé, agraeixo el to, com no, en representació del Govern, de les intervencions que hi ha hagut sobre aquesta moció que ha presentat el grup de Vila-seca en Comú, i dir-los que el contracte que tenim actualment del Servei de Vigilància de Platges venç aquest any 2019, s'ha de fer una licitació nova, com vostès saben, de cara als anys vinents, que s'està ja començant a treballar i ja s'han començat a donar indicacions als serveis tècnics d'aquest Ajuntament per a fer una millora substancial d'aquest nou contracte que puguem adjudicar de cara a prestar el servei a partir de l'any vinent. Assenyalar que actualment el contracte que està vigent se van aplicar una sèrie de millores per part de l'empresa que va adquirir la concessió, que era allargar ja en si mateix les dates. El plec contemplava que el servei de vigilància es fes a partir del dia 15 de juny, en temporada baixa, s'està fent a partir del dia 5 i s'està allargant també fins al 29 de setembre de l'exercici, en aquest cas d'aquest any 2019, perquè el 2018 ja ha transcorregut. També es va fer una millora amb l'allargament de l'horari de vigilància. El plec contemplava fins a les 7 de la tarda, s'està fent fins a 7:15, que a vegades se fa una miqueta més tard, però ho estan complint. També es van incorporar 3 desfibriladors automàtics, l'aportació d'una embarcació de salvament i l'ampliació d'un socorrista durant la jornada del mes d'agost, d'un socorrista més als que estaven previstos al plec. Tot això ja han sigut en si millores substancials que hi va haver amb el plec que es va presentar de l'Ajuntament. Un plec que lògicament, com s'ha dit, l'hem de preparar, l'hem de redactar, amb la voluntat de consensuar amb tots vostès i de buscar aquelles millores que siguin substancialment importants, que siguin necessàries i que s'ajustin a les demandes turístiques que enguany té la nostra platja de la Pineda. Podem allargar temporada, podem allargar el nombre de vigilants, tenim la plataforma de socorrisme que ens indicarà i ens indica correctament quins són els paràmetres i quins són els ràtios que s'han de complir, i no podem més que dir que des del govern estem totalment predisposats a aplicar millores amb el nou concurs i que lògicament les debatrem, les discutirem i arribarem, espero i desitjo, a acords que siguin de satisfacció de tot aquest plenari i que també serveixin per donar una millor qualitat, si s'escau, a la nostra platja i per tant a totes les persones que tenim el goig que ens visitin temporada darrere temporada. Moltes gràcies.
Moltes gràcies. Doncs, d'acord, doncs un torn més de paraules. No, molt breument, és simplement per aportar més informació. L'any passat recordo que es va presentar una moció amb el tema de les guinguetes, la comunicació amb els socorristes, amb la policia. És un tema que crec que també és important, el vàrem debatre, que quan s'incorpori aquesta nova licitació, la possibilitat que aquesta comunicació entre els socorristes i els mitjans de salvament o policies que es tingués en compte amb la possibilitat que les guinguetes també són uns punts molt importants de detecció en cada moment del que passa a la platja. Per tant, quan treballem en aquest tema és un tema que haurem de mirar també. Gràcies. Moltes gràcies. Ara sí, doncs, passem a la votació d'aquesta moció. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Doncs queda aprovat per unanimitat. Bé, aquest és un ple extraordinari. En principi no hi hauria d'haver ni pres ni preguntes, tot i que com els últims plens degut a la constitució del propi Ajuntament, més d'altres d'aprovació del cartipàs, més aquest, més suposo que també algun que hi haurà a mitjans d'agost també seran extraordinaris, trobo convenient doncs, obrir aquest punt, el de plecs i preguntes, no abans i prèviament explicant com funcionarem o com funcionaré respecte a aquest punt jo. Com a alcalde novell no sóc coneixedor del detall a dia d'avui de molts dels àmbits que potser me faran vostès preguntes i pregs, amb la qual cosa, i tal com estableix el règim de sessions, prendré notes de tots els pregs, de totes les preguntes i les contestaré al pròxim ple. D'acord? Queda obert. Hi ha pregs i preguntes per diferents grups. Ciutadans, Decidim, Vila-seca en Comú, doncs té la paraula el grup de Decidim. Bé, gràcies, alcalde. Bueno, jo crec que, si més no, una resposta de declaració d'intencions a el que jo plantejaré sí que ens la podrà donar. Mirin, ho podíem haver inclòs dintre dels raonaments de la modificació de crèdit, però volíem demanar, o volíem fer memòria de que, crec que ara ja fa quasi 3 anys, es va aprovar una moció que vam portar al plenari sobre fer un memorial dels morts per les bombes durant la Guerra Civil. Es va votar a favor, es va dir que sí, això en teoria es va posar a treballar. El 28 de desembre passat va ser el 80è aniversari, era una oportunitat única, doncs, o molt adequada per haver pogut inaugurar o per haver pogut fer públic ja i posar-ho. Ens vam quedar amb un manifest que vostès l'equip de govern anterior va portar aquí en aquest plenari, que està molt bé, que sí, que en tenim moltes ganes, però a dia d'avui continuem sense tindre constància de com està el tema. Clar, pensem, o no hem dit res, perquè entenem que el pressupost de 2019 això ja es va tenir present, o esperem que fos així. Clar, la modificació de crèdit no ho hem vist, però sí que voldríem saber exactament quin és el seu compromís respecte als terminis d'aquest tema, perquè entenem que ja comença a ser una cosa que clama al cel, parlant clar. Gràcies. Moltes gràcies. Vila-seca en Comú. Gràcies, senyor alcalde. Bé, aprofitant aquest torn obert de paraules, jo us posaré 2 punts que des de la nostra formació considerem importants posar de rellevància des d'aquests primers plens del mandat. Un és respecte al reglament de participació ciutadana. Abans de fer-ne una menció, voldria destacar que aquest equip de govern ha creat i va proposar en el cartipàs una ponència de projectes estratègics de ciutat. Des de la nostra formació creiem que una estratègia de ciutat no pot basar-se únicament en els seus espais, en les seves infraestructures, que òbviament són necessaris, però en tot cas no són suficients, perquè hi hagi una ciutat tenen tanta importància o més com les infraestructures als seus ciutadans. I per aquest motiu, el fet que s'aprovi ja un reglament de participació ciutadana que porta al forn durant molt de temps, fins i tot es va retornar i es van fer esmenes d'edició, creiem que és fonamental. No pot ser que tinguem el teatre i no tinguem els actors, perquè llavors l'obra de Vila-seca no es representa, no?
I respecte al segon punt, i en aquest respecte és una cosa que sí que va adreçada directament a la figura de l'alcalde Pere Segura, per la figura que ocupava com a regidor de Cultura en el mandat anterior, és el respecte de l'ús dels gots reutilitzables durant les festes al municipi. Si Vila-seca vol realment fer honor a la seva campanya, que és Vila Florida, ciutat sostenible, això s'ha de reflexar en totes les seves polítiques municipals. I no és suficient, com ja ens va explicar durant el mandat anterior la regidora Moya, les campanyes intenses i els percentatges que tenim de reciclatge al municipi, sinó que hem d'aconseguir avançar cap a un nou paradigma de reducció de generació de residus. En aquest sentit, les festes del municipi són un escaparat únic per donar exemple a la ciutadania d'això, i per moltes dificultats que ja es van esmentar a les festes de l'any passat i que va ser l'excusa com no ho hem pogut arreglar perquè hi ha problemes amb els negocis, creiem que és una qüestió de compromís i de voluntat de trobar maneres de fer-ho. Per tant, voldríem saber quan hi haurà realment un compromís ferm perquè això sigui una cosa que estigui integrat de forma natural en totes les festes del municipi. I a aquest respecte són les dues qüestions que voldria posar jo sobre la taula. Ara parlarà el company, el regidor Tellez. Bé, per la meva part jo voldria fer esment a dues qüestions relacionades amb la tinença responsable dels animals de companyia, dels gossos en concret, i seria una mica fer referència per una banda a una moció que es va aprovar en la qual es demanava modificar l'ordenança precisament de tinença d'animals per establir l'obligació d'aigualir les miccions d'animals. Fem referència ara a aquesta moció o a aquesta proposta perquè ja fa temps que, de fet fa pràcticament un any de la seva aprovació, i perquè és precisament en els mesos d'estiu quan és més necessari que es realitzi per qüestions de que no hi ha tanta humitat, perquè no plou tant, perquè tenim carrers que la pudor és insufrible i el malestar dels veïns és generalitzat. De fet, hi ha un carrer del nostre municipi, concretament el carrer Tenor Foraster, que està ple d'ampolles de plàstic d'aigua, i no sé si és efectiu o no, hi ha gent que diu que no és efectiu, però visualment impacta moltíssim, i creiem que s'ha de fer això com abans millor. Per altra banda, volem també rememorar que el Partit Ciudadanos va presentar en el seu dia també una moció per a que un tros de la platja de la Pineda pugui ser gaudit també pels animals, pels gossos, i també ho volem rememorar. Són moltes les mocions que no s'han aprovat o que no s'han implementat, millor dit, i que sí s'han aprovat. I clar, com que fèiem referència a l'obligació dels propietaris d'animals a igualir les miccions, doncs també hem entès que seria positiu ara en una època també estival i relacionat amb els gossos, doncs fer memòria d'aquesta bona moció del Partit Ciudadanos i demanar certa celeritat a l'equip de govern en la implementació de totes dues propostes. Gràcies. I bueno, continuant desitjant a tothom, ja que no parlarem més a la sessió plenària, que continueu gaudint de les festes. Moltes gràcies. El portaveu de Ciutadans té la paraula, com vulgui. Gràcies, alcalde. Nou mandat, nou estil, nou manera de fer les coses. Nosaltres els hi comuniquem que farem servir l'espai de pregs i preguntes perquè cada mes desenvoluparem 2 o 3 temes que considerem importants, treballarem amb equip, portarem la documentació, les posarem i farem una sèrie de preguntes. Una mica aquesta serà la dinàmica nostra durant aquest mandat. Llavors, avui abordarem 3 qüestions. La primera va en relació a l'informe. Hauré de llegir perquè, evidentment, hi ha moltes coses i no me les puc deixar. Per tant, la primera seria en relació a l'informe justificatiu del càlcul dels honoraris per a redacció del projecte bàsic de remodelació de la zona esportiva de l'estadi municipal i la creació de circuits lúdics al Parc de la Torre d'en Dolça. Fa un parell de mesos aproximadament, amb Junta de Govern Local, van aprovar i donar llum verda a la redacció d'aquests 2 projectes, per la mòdica quantitat de 234.720,66 euros. La justificació per al càlcul d'honoraris es basa en l'aplicació d'una fórmula que no es fa constar en l'informe
i que es redueix a l'aplicació d'un percentatge sobre el pressupost d'execució. Material doble que estableix en el 4,93% pel tram d'urbanització i en el 8,04% sobre el PEM d'edificació. El PEM és el pressupost d'execució municipal. L'informe considera que la suma de l'aplicació dels dos valors resultants són els honoraris totals de projecte bàsic, executiu i direcció amb missió completa d'arquitecte i que el 35% correspon només al projecte bàsic. Considerem que aquest mètode de càlcul dels honoraris de redacció del projecte bàsic és arcaic, propi d'un ajuntament del segle passat, on no es prima la qualitat i l'eficiència, sinó el pagament d'un peatge a percentatge. D'aquí resulta un disbarat d'honoraris perquè acabem tenint un document que no ens aporta massa més informació que el que aporta ja el pla directori que ja tenim sobre aquesta actuació. Tenint en compte la informació del pla directori i com a projecte bàsic, suposa un encaix volumètric de les diferents peces i no contindrà cap càlcul estructural ni cap instal·lació ni de definició d'elements més enllà d'un esquema arquitectònic de distribució inicial d'espais. Sabem quina dificultat tècnica té la redacció d'aquest projecte bàsic que justifiqui aquesta suma d'honoraris? Jo mateix els dono la resposta, cap dificultat tècnica, ja que tenim la informació del pla directori. No entenem què pot aportar el projecte bàsic que pugui justificar aquesta suma d'honoraris. Sabem quina responsabilitat tindrà l'arquitecte redactor del projecte bàsic que justifiqui aquesta suma d'honoraris? També els dono la resposta, cap responsabilitat, perquè es tracta d'un encaix d'espais perquè es compleixi amb la normativa urbanística. Si no complís, els serveis tècnics oferien corregir a l'arquitecte, no generant cap perjudici cap al promotor que es pugui imputar a l'arquitecte. Diferent seria si s'estigués construint i l'arquitecte o arquitecte tècnic tinguessin una mala praxis on sí que tindríem responsabilitat civil i penal en cas d'accident laboral. En l'informe, com he dit abans, per tal d'aconseguir el peatge d'honoraris, s'apliquen uns percentatges al PEM de l'obra. Aquest PEM es fixa una quantitat que és la suma de diferents conceptes que es descriuen en un quadre al final de l'informe. Les quantitats unitàries de cada element figuren en números rodons i no estan raonades ni justificades segons cap barem col·legial, ni cap publicació oficial. Per tant, es tracta de quantitats establertes a mà alçada, el qual, des de l'administració, és una autèntica barbaritat. En resum, la justificació del càlcul d'honoraris es basa en l'aplicació d'uns peatges sobre una base PEM totalment fictícia i inventada, que no sabem a quins interessos respon, però el que queda clar és que els principis de transparència, prudència i igualtat, no. Aquest informe és un castell de naips, sense cap base sòlida ni fonamentada, amb una carència total de rigor tècnic que invalida el seu objecte i que s'anul·la per si sol. Una segona part d'aquest expedient fa referència a que es volen construir unes instal·lacions per efectuar activitats públiques a la Torre d'en Dolça, a tan sols 100 metres a tocar del polígon sur més gran d'Europa, incomplint la normativa de distàncies mínimes de seguretat de la població. Els volem recordar que la distància mínima de seguretat establerta en la gran indústria és de 500 metres segons el pla directori de les activitats industrials i turístiques del Camp de Tarragona. Segons la nostra informació, s'incompleix la directiva CBSO2, que té per objecte aconseguir la separació dels establiments industrials i les zones residencials o les altres freqüentades pel públic per la prevenció d'accidents greus i la limitació de les seves conseqüències amb la finalitat de protegir les persones, els béns i el medi ambient. Fem menció també a l'article 14, Real Decret 840/2015, que estableix, en d'altres termes, que l'administració vetllarà perquè es tinguin en compte els objectius en prevenció d'accidents greus i de limitació de conseqüències per la salut humana en els seus instruments de planificació territorial, urbanística i d'altres. Pels motius exposats, atès que no es compleix la distància mínima de seguretat, no es poden implementar noves activitats lúdiques a la Torre d'en Dolça. I els vull recordar que és obligat garantir les franges de protecció per protegir a la població. En definitiva, des de Ciutadans creiem que les quantitats d'elements unitaris a disposar en la zona d'actuació estan establertes amb alçada i les noves instal·lacions a realitzar a la Torre d'en Dolça no compleixen les mesures de seguretat. Si segons el seu criteri no és així, jo li faig diverses preguntes. Quin criteri oficial, els vull recordar que no som una empresa privada, sinó l'administració local, s'ha seguit per calcular el PEM de les obres que respongui als principis de transparència, prudència i igualtat? En quina justificació de preus s'han basat? Per què l'anunci del concurs es va publicar al BOP i no a l'e-tauler de l'Ajuntament com es fa amb totes les publicacions? Què té diferent aquesta?
Per què no s'ha fet un concurs d'idees per a la definició d'espais de la zona d'actuació, que seria més enriquidora per al municipi i pel propi projecte? Tenen clar com serà la remodelació de la zona esportiva de l'estadi i la creació de circuits únics de la Torre d'en Dolça? Qui els ha assessorat? Han tingut converses doncs, amb algun arquitecte o estudi d'arquitectura? Es tindrà en compte la distància de seguretat de 500 metres que, segons la normativa de seguretat industrial, hi ha d'haver entre els recintes de les indústries químiques i qualsevol altre ús? Segona qüestió. La necessitat d'una ordenança de vehicles de mobilitat personal BMP i BMP amb motor. La justificació d'aquest Ajuntament i les sancions aplicades són una adaptació personal interpretada de 3 reglaments. El Reglament General de Circulació, el Reglament General de Vehicles i el Reglament General de Conductors. Tenim un clar exemple d'una ciutat de Catalunya, Girona, a la seva ordenança, vigent a data d'avui, divendres 2 d'agost, on deixa la porta oberta a una posterior regulació i contempla en relació als VMP amb motor. Reglament General de Vehicles i de Circulació. Els vehicles de mobilitat personal amb motor no poden circular per les calçades, atès que no són vehicles regulats en el Reglament General de Vehicles. Continua la normativa que els vehicles de mobilitat personal amb motor no poden circular per les voreres. Pel fet de ser vehicles no poden circular per les voreres i atès que aquests, com la resta de vehicles de mobilitat personal, no són assimilables a vianants, exceptuant els patinets que s'assimilen als patinets regulats en l'ordenança municipal de circulació. D'aquí la importància de tenir la nostra pròpia ordenança. I continuem amb Girona i amb el Reglament General de Vehicles. Actualment no hi ha normativa que reguli l'homologació dels vehicles de mobilitat personal elèctrics. I també fent referència al Reglament General de Circulació, la normativa confirma que el Reglament General de Vehicles actualment no regula l'homologació dels patinets elèctrics, per tant, no és aplicable a la normativa de circulació. Posem l'exemple de Girona per tal de tenir 2 exemples vigents a data d'avui. Girona té una ordenança que no regula els patinets de forma restrictiva a diferència de Barcelona, que té una ordenança específica pròpia restrictiva amb capacitat sancionadora. L'Estat, mitjançant el Ministeri de Foment, ha deixat molt clar, com va passar amb les llicències VTC, els BUMP i BUMP motoritzats seran de competència municipal a les vies urbanes dels municipis. Des de Ciutadans, Vila-seca, i tal com suggereix la instrucció 16/B-124, creiem que la solució no és la seva prohibició ni intervenció, sinó la seva regulació. Atès que la pròpia instrucció, al seu punt segon, normativa aplicable fa esmena, de acuerdo a lo dispuesto anteriormente, los VMP podrán ubicarse físicamente en el ámbito de la calzada, siempre que se trate de vías expresamente autorizadas por la autoridad local. La autoridad municipal, no obstante, podrá autorizar su circulación por aceras, zonas peatonales, parques o habilitar carriles especiales con las prohibiciones y limitaciones que considere necesarias, relativas a masa, velocidad y servicio que destinan, para garantizar la seguridad de los usuarios de la vía. D'altra banda, la DGT especifica que los patinetes con motor no se encuentran recogidos en la clasificación y categorías de los vehículos a efectos de homologación y de cumplimentación de las tarjetas de inspección técnica o de la documentación necesaria para la matriculación recogida en el anexo 2 del Real Reglamento de Vehículos aprobado por el Real Decreto 2822/98 de 23 de diciembre y no se pueden considerar vehículos de motor a los efectos de la Ley de Seguridad Vial. En cuanto a la posible asimilación de estos patinetes con motor a los ciclomotores, formulada una consulta respecto a la Subdirección General de Calidad y Seguridad Industrial, esta informa que los patines autopropulsados no tienen la condición de vehículos, salvo que estén debidamente homologados, para lo cual deberían cumplir con la Directiva 92/61 de la Comunidad Económica Europea, relativa a la recepción de vehículos de 2 o 3 ruedas, lo que les permitiría su matriculación como si de un ciclomotor se tratara. Tampoco se trata de bicicletas ni de bicicletas con pedaleo asistido, como se puede deducir de las definiciones de que estos vehículos se contienen en el citado anexo 2. El 28 de mayo de 2019, amb la nova instrucció 4/2019, la Direcció General de Trànsit, en relació amb la instrucció 19/B-134 de la Direcció General de Tràfico, i com que encara no han sigut modificats aquests reglaments i amb aquesta instrucció, ni podem sancionar ni queda de tot clara
atès que amb aquesta redacció obligaria a qualsevol tipus de patinet elèctric a la seva matriculació, o una bicicleta amb pedaleig assistit o un patinet de 100 watts que no superi els 10 km/h. Ha de tindre matrícula amb el seu permís de circulació, sense diferenciar entre joguines, patins tradicionals, overboard motoritzat amb una velocitat màxima de 6 km/h. Podrem usar les voreres, BUMPs, patinets elèctrics, monocicles elèctrics amb velocitat de fins a 25 km/h, podran usar-se per carrils bici i calçades autoritzades, plataforma única o limitades a 30 km/h, mai per les voreres. Bicicletes i bicicletes elèctriques podran transitar per tota mena de calçades, a més de carrils bici, però mai per les voreres. Categoria LUE, velocitat màxima de fins a 45 km/h, que podran transitar per totes les calçades i mai per les voreres. Aquesta instrucció no és gens funcional, ja que assimila joguines amb BUMP, bicicletes i bicicletes amb pedaleig assistit amb vehicles LUE, amb matriculació. No podem agafar aquests reglaments i utilitzar-los com a elements repressors en un estat de dret, quan no estan adaptats a la norma, i el que estem demanant als nostres agents és que fiquin a la força aquests articles dels quals el legislador no va tindre en compte a l'hora de la creació de la norma. Per tant, no són d'aplicació. Creiem des de Ciutadans i com a veïns del municipi que la forma d'aplicació i execució de la norma del nostre Ajuntament està fora de tot dret i aquesta interpretació és més pròpia de règims comunitats i totalitaris que d'un Ajuntament del segle XXI. Aquestes actuacions demostren una vegada més la paràlisi cerebral d'aquest Ajuntament anteposant la repressió abans de la regulació. Una vegada més, la resposta d'aquest Ajuntament davant un nou repte de modernització tecnològica, en lloc de tenir capacitat d'adaptació a aquestes necessitats i altres grans reptes que vindran, treu el braç executor del passat. No han canviat d'estil. I els hi volem donar un exemple de fa uns dies, per veure que realment no està clar el procediment d'actuació dels nostres agents en la següent actuació. Es retira un patinet amb un acte sense número i sense base legal, no especificant cap article. 15 dies després, se'n va a casa del presumpte infractor i sense cap diligència de notificació es notifica amb data de fa 15 dies, a l'estil del millor antic oest, trencant totes les garanties del procediment administratiu sancionador i sense cap garantia legal. Així no, senyor alcalde, així no. Nosaltres no li estem dient que no sancioni les infraccions. Quan hi ha una infracció s'ha de sancionar, però li estem dient que les reguli per la defensa jurídica dels nostres agents i dels nostres veïns. Vostès ens diuen que han fet campanyes de conscienciació i això és faltar a la veritat, atès que la instrucció 4/2019 de la Direcció General de Trànsit en aquest mes de juny i no han fet cap campanya ni advertiment a la nostra població. No han fet cap campanya. El més valuós que ho tenim són les persones, perquè als ciutadans el més important són les persones, no els vots ni els populismes. I deixi'm que els hi faci una petició i diverses preguntes. En la mesura d'aquests tres reglaments, en la mesura que aquests tres reglaments no s'actualitzin i l'Estat vulgui fer una llicència específica o, en tot cas, una competència municipal, demanem agilitat i entesa amb els nostres veïns, i si la resposta és la mateixa de sempre, és que hi ha moltes coses i hem d'anar a poc a poc, una darrere de l'altra. Hauríem de pensar si estan capacitats per aportar un ajuntament del segle XXI. Davant dels grans reptes de la revolució tecnològica de mobilitat, revolució digital i normativa. La societat evoluciona, però no a la mateixa velocitat que el nostre ajuntament de màquina d'escriure. Per últim, li deixo les preguntes. Crearan una ordenança que reguli aquestes VMP? Matricularem tots els patinets i els cotxes teledirigits? En la mesura que creem l'ordenança, no creu vostè que la millor solució és arribar a un acord amb empreses del sector i continuar la tasca de conscienciació a la nostra població? I si es comet una infracció, s'ha de multar. Però si hi ha conceptes que no tenim clars, creu millor continuar posant multes de 3.000 euros als nostres conveïns cada vegada que usin aquest tipus de vehicle? Tercera qüestió. Aquesta fa referència a un expedient i a la situació actual de l'interventor titular d'aquest Ajuntament. Li vull recalcar que nosaltres no som jutges, nosaltres no entrarem ni en la defensa ni en l'acusació de les accions realitzades per l'interventor, ell ha de ser conseqüent amb el que va fer, però aquesta funció és dels jutges. Però sí entrarem en una situació de justícia moral i de principis bàsics de la presumpció d'innocència de qualsevol treballador del nostre Ajuntament o persona del nostre municipi. Públicament només es coneix una versió, la dels mitjans de comunicació alimentats per darrere per l'equip de govern, i en la política, al igual que en la vida, sempre hi ha dues versions.
És per això que els vull fer diverses reflexions i preguntes. Tenim la informació que el passat dia 29 de juliol l'interventor incoat va sol·licitar a les 9 hores del matí la seva incorporació al seu lloc de treball pel dia 2 d'agost, una vegada complert el període de 6 mesos de suspensió cautelar. Quina casualitat de la vida que 2 hores després, més tard, comuniquen l'apertura d'un nou expedient disciplinari i des de Ciutadans tenim una sèrie de dubtes i sospites que voldríem tenir resposta. No serà que es tenia que incorporar de la seva suspensió cautelar aquest dia 2 d'agost i els incomoda que torni per realitzar les seves tasques de fiscalització? Per què el senyor Farriol, el dilluns dia 29 de juliol, informa públicament als treballadors de la quarta planta de l'Ajuntament sobre l'apertura d'un nou expedient disciplinari a l'interventor incoat suposadament per la Generalitat? Si suposadament és un expedient que incoa la Generalitat, tal com diuen, que no va amb vostès, com diuen, per què es fiquen en aquest tema? Per què fan un escarni públic d'aquest tema? Vostès saben què és la presumpció d'innocència? Saben el que és la presumpció d'innocència? Vostès saben que estan generant indefensió? No els preocupa ficar en risc els nostres agents de policia local, traient-los de la nostra jurisdicció per realitzar una notificació d'un expedient administratiu incoat per la Generalitat amb els problemes jurídics que pot causar aquesta intervenció? Vam comunicar la sortida dels agents al CECOP o al 112 d'aquest desplaçament, d'aquests agents fora de la nostra demarcació policial? No té la Generalitat notificadors per fer aquesta notificació? Amb els pocs policies dels que tenim, en aquest municipi van efectuar 4 viatges amb un servei de dematí per realitzar una notificació en un domicili particular del que no som competents. Fueron a su domicilio 2 agentes no autorizados en presencia de su hijo menor de edad, familia y vecinos. ¿Saben ustedes que están vulnerando su intimidad? ¿No se acuerdan de que como cargo público juraron y prometieron hace muy pocos días cumplir con la Constitución garantizando los derechos fundamentales de todos los ciudadanos? En definitiva, me pregunto qué intereses particulares tienen ustedes en este procedimiento, pero yo les hago una reflexión en voz alta. Al funcionario habilitado responsable de velar por las arcas públicas, de momento lo han conseguido apartar. Pero a los 5 regidores de nuestro grupo, por mucho que les apetezca y por muy molestos que les resultemos, no van a poder expedientarnos ni apartarnos, por lo que seguiremos trabajando por el bien público común. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs queda el ple conclòs. Gràcies. S'aixeca la sessió.